Ja fa 6 anys que el cicle de jazz de Valldoreix omple de música la nau de cultura. El passat 2 de juny va ser el torn de Bartolomeu Berenghi, italià i afincat a Barcelona, que va presentar el seu últim treball discogràfic, Preludi e Saudade, un treball sobre el brasiler Heitor Villa-Lobos i el cubà Leo Brouwer, una interessant barreja d'estils del segell Quadrant Records. Un treball, per tant, que es mou entre La Habana i Rio de Janeiro, però que inclou 2 temes propis de Berenghi, que a Valldoreix ha tocat acompanyat de fins a 6 músics, tots ells reconeguts dins el panorama jazzístic. Es tracta de Gabriela Margant al clarinet, Miguel Serna al contrabaix, Pau Domènech al clarinet baix, Estela Broto a la flauta, Marçal Allanes al violoncel i Filippo Fanò al piano.